Benvingudes i benvinguts a Del Parpalló al Ventorro, un podcast d'història centrat en el País Valencià, conduït per Paula i Màxim. Molt bé, Paula, una altra setmana més assistem, no? Un dissabte parlant d'història o... Esta vegada un capítol un poquet especial, no? Qui ve? Avui he tornat a tirar de contactes, però esta vegada no de la carrera, perquè este convidat va estudiar dret, no va estudiar ni en l'altra classe ni en la meva classe. No estem així ja agafant de l'agenda. Però sí que he agafat també els contactes perquè formem part d'un grup que se diu Influència Cors, que són persones que se dediquen a les xarxes socials a fer contingut en valencià sobre temes diversos. En el cas d'ell, Alfons el Blu, que coneixen, val? Alfons Pérez és de Nules i no se'l coneix per haver estudiat dret, precisament. Se'l coneix perquè és polifacètic. Te pot fer un rap, te pot escriure un llibre i alhora fer-te 4 vídeos sobre la mitologia ibèrica. Sinó que, clar, jo dic, mira, avui en dia és un referent de la mitologia del nostre poble i haurem de convidar-lo perquè ens parli un poc com és la mitologia valenciana, d'on la trau i, a banda, com l'ha utilitzada per escriure els seus llibres. No val, que la idea de tindre llibres així era mega, Paula, per l'amor de... Eres lo pitjor. Eres lo pitjor. Tinc 6 llibres per ensenyar-los. I he anat a buscar-los per treure-los ara i fer-me quedar mal. Òbviament. La de fotre també m'encanta. I a banda, també dir que coses de les que parlarem avui tindrà molt a veure d'un llibre pròxim, que serà en abril, de que també es parlarà un poc al fons, de què tractarà i com anirà la cosa. Així que benvingut, Alfons, moltes gràcies per vindre. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Una cosa a afegir. Alfons és la veu del nostre opening. Sí? O sigui, hem de afegir això, o sigui, ja no sols... És que ella participa tots els dies que sentiu el Parpalló al Ventorro, sentiu la veu d'Alfons perquè també és doblador. És que tot este xiquet, és que no s'ha pot avorrir. Alfons, pots matar-me, se m'havia oblidat completament que eres tu la veu. Se m'havia oblidat hasta a mi, Quan van començar a fer la careta i tal, vaig fer lo típica, la entraeta, tal, no sé què, la Paula diu, fica esta musiqueta. I dic, pues, narra-ho tu, tal, no sé què, i mi diu, o ho dic a Laura, perquè sempre tira de la meva dona, perquè la comoditat, tot, sempre és ella. I me digué, no, diguem a Alfons que ell això ho fa molt bé. I és de veres, vull dir, ha sigut doblador i tot, òbviament ho fas bé, perquè... Bueno, pues moltes gràcies, no t'ho havia... Jo crec que he agraït en persona encara, ara t'ho agraït. Moltes gràcies per la careta. Bueno, i què tal, com estàs? Bé, aprofitant el cap de setmana per descansar i recuperar energia, però bé, i vosaltres? Bueno. Lo de recuperar energia quan les pare no és possible. Aprofitant d'aquesta horeta que el xiquet està dormint o tal, per poder gravar-se. El meu no dorm, així que en qualsevol moment de la gravació podreu sentir xillits i dir, mamà, és el meu fill. Que és, si haveu sentit l'últim capítol, que el directe que vam fer a Vila-real, de vegades es pot sentir per darrere també, mamà, és ell. S'escolta, s'arriba a escoltar. Un poquiu, en un o dos, se sent un mamà! I dic, ostres. És que ha de donar la nota, pobret meu. Molt bé, bueno, la idea de portar-te un poquet baixir, ja al principi de quan Paula i jo estàvem pensant en què podríem dir que vinguera, ella va dir, pues Alfons podria vindre i parlar del tema que està donant-li a top el tema mitologia ibèrica i tal, i jo dic, sí, i he pensat que un poquet el programa podria ser un poquet dels llibres que has escrit d'Aitana Torrent, que el primer, el tinc així, Paula, el tinc així, el primer va guanyar el premi de Acebus, no?, de literatura juvenil de Drassana, el premi de Acebus, i el segon ja el van publicar. El segon, si no recorde mal, és del 23 o 24? 24. El primer del 23, el segon del 24. Molt bé. De desembre, però en veritat és com si fos el 25 també, perquè desembre el 24, Nadal. Sí. Jo recordo que el segon el vaig comprar en la Fira del Llibre. En l'última Fira del Llibre. Sí, me'n recordo. Que me'l signares i tal.
Bé, la qüestió és que la idea és un poquet parlar del tema, com utilitzes tot el tema de la mitologia a través dels llibres i ja després pues, entrarem en el teu canal de TikTok i demés, que últimament estàs a tope en el tema ibèric. Bueno, Iber, la qüestió és que podem dir que no són novel·les històriques, això no és novel·la històrica, perquè és novel·la de fantasia, no? Diríem. O què? Sí. No pretén ser històrica, tampoc. Clar, però sí que estan ambientades les dos en un moment concret i de més. Hi ha personatges molt importants en un moment concret de la història valenciana i clar que agafes un poc la història valenciana per a fer la història, no? Per guiar-la d'alguna manera. Sí. A veure, el personatge d'Aitana Torrent naix precisament per això, per tal de... jo trobava que no teníem exponents literaris d'aquest estil, o sigui, que situaren la nostra terra com un espai realment fantàstic, però aprofitant també pues, el llegendari que tenim, que pues, la importància medieval i postmedieval que va tindre el Regne de València, la Corona d'Aragó i tal, i aprofitar el folklore local per a donar-li una versemblança com si realment haguera existit. I el personatge, lluny de ser cap personatge històric real, és fictici, però pensant també en el fet de poder servir com un espill d'aquest moment. O sigui, bàsicament les novel·les estan ambientades en la València baix medieval ja, no? No ho recordo exactament, però bueno... Segle XV. Baix medieval, va. Que és quan l'època d'esplendor, no? Diguem-ne, del Regne de València i de més. I bueno, i a més, les dues novel·les estan molt divertides perquè no deixen de ser una espècie de road trip medieval, en el sentit de que estan tot el rato viatjant. A mi m'ha agradat i inclús en algun moment dic, colló, quin cansanci, per favor, que pare ja, que se queden una temporada en València o algo i que passen les coses allí, que quan no estan Morella estan no sé què. No? I això també és un poquet conèixer també la geografia, no? Mira, jo no ho amague, jo he crescut no només llegint novel·les tipus Harry Potter o El Senyor dels Anells i demés, que ja te narren d'alguna manera un viatge, encara que Harry Potter sol passar tot a l'institut, bueno, a l'escola, però també he crescut com a jugador de jocs estil Pokémon o Zelda, i una de les coses que trobo que feien especials aquests jocs és el recorregut que te portaven. En el cas dels jocs de Pokémon, arribaves a passar per una muntona de pobles i ciutats i això se te quedava en el cap. Per què aquests pobles o ciutats han de ser random i no han de ser els nostres? I d'alguna manera, jo també, sobretot en el primer llibre, el que vaig intentar és que foren pobles i ciutats que representaren algo especial per a mi. Vale? Morellà, en el segle XIV, era la tercera ciutat en habitants del Regne de València. O sigui, per això en el mapa apareixen gran, junt a Oriola i Xàtiva i València. Però a part és una ciutat a la que jo li tinc molt de carinyo perquè fa anys solia anar en Pasqua. Totes les ciutats que acaben apareixent tenen un punt d'importància en la meva vida i per això són les que apareixen. Considerava important fer este viatge no només perquè m'agrada compartir aquestes emocions en els lectors, sinó que el mapa. Sí. Sinó que a més, permetia que el personatge no s'estancara en un punt i a part, pues, bueno, donar a conèixer totes aquestes localitzacions tan especials que tenim en la nostra terra. Que prou de valencianocentrisme. Però... Sí. No, de fet, València és de lo que menys apareix en les novel·les. Clar, és una de les coses que m'ha agradat molt, és això. En la segona pot ser que no me l'he acabat, ja ho hem parlat abans, i jo he obert això i m'he sincerat i dic no me l'he acabat per poc. En la segona me sona que és prou més València que en la primera. Sí, apareix en 3 o 4 episodis. En 3. O sigui, els dos primers, perquè els dos primers no, el segon i el tercer, que són transcorre tot lo relatiu a
l'acord de la 40 maula i aquesta estranya festa en la que Aitana se veu involucrar i després en cert punt, en cert moment que han de passar per seguir buscant el fil d'esta investigació en la que se veuen immersos. I és Paula, t'he tallat, que anaves a preguntar. No, que jo volia, arrel de, per a fer tant aquestes novel·les com la novel·la que... novel·les són això. I com la que pròxima que faràs, has hagut d'investigar molt. Jo m'agradaria saber, perquè jo una de les coses que t'he comentat moltes vegades als vídeos és on traus tant de temps per a fer tanta investigació i voldria saber... Jo no vull saber d'on traus el temps, perquè això és perquè seràs una persona superorganitzat, cosa que jo no sóc. Però vull saber, m'agradaria saber en quines fonts, val? Perquè jo sé que més o menys quines fonts, però perquè la gent sàpiga més o menys, doncs se poden treure aquesta informació, perquè ara imagina que algú llegeix el teu llibre i diu m'agrada la mitologia, veu un vídeo, m'agrada la mitologia ibera, jo vull saber d'on traure, i ara després, si voleu, parlem ja de la mitologia ibera i de la importància de la mitologia de la nostra cultura actual, també, i com ha afectat un poc al desenvolupament cultural valencià. Mira, jo, pel que fa a mitologia purament valenciana, considero que tenim uns quants referents que s'haurien de conèixer més i vamos, o sigui, encara que jo faig molt exercici de recerca pròpia i que he arribat a puestos on en estos llibres en estos autors que vaig a anomenar trobo que no han arribat i jo, pues bueno, potser per la trajectòria i dedicació que li tinc i perquè avui per avui pues, són una part importantíssima, o sigui, estos temes del meu treball actual, pues bueno, he arribat a certs punts que potser abans trobo que no s'havia arribat, però els meus referents, si no els amague, són Víctor Labrador, Francesc Gisbert, Joan Borja, en el seu dia també Bernat i Capó, etc. Vale? N'hi ha molts llibres firmats per estos autors, periodistes, filòlegs i demés, que vulguis o no, són un tresor que tenim. Però, claro, són llibres més divulgatius, purament folclòrics i demés, que no llibres de fantasia com a tal. O sigui... Una pregunta. El Víctor Labrador és el de No mataràs? El de la història de Pepe el... És que parlarem, disculpa, justament en l'anterior episodi, que tenim un episodi sobre... Sí, és ell, estic buscant, és ell. És profe de secundària i filòleg, no? De Sueca. Ella no ho saps, si és de Sueca. Jo no sé, o sea, sé que Joan Borja és d'Altea i que Francesc Gisbert és d'Alcoi, però Víctor Labrador... de València... Sí, i llegendes valencianes. Val. Sí que sé, justament en l'anterior programa vam estar parlant amb Ricard Santandreu sobre la història de la pilota i va eixir un llibre a col·lació que se diu No mataràs, que és d'ell i que conta la història d'un pilotari que acaba sent fusilat per Rachi franquista, que és Pepe el Cariño, si no me'n recordo malament. M'ha fet gràcia la connexió, disculpe, ja no moleste més. Això me recorda que al Víctor Labrador, Paula, perdón, la costumbre. T'ha confós el moño, la barba, que t'ha confós. Por la costumbre, que no importa no sé quants mil programes ja, que a este senyor el tenen que portar. Vale, perfecte. No me perdré el programa. Pues, bueno, seguís, perdona, que sóc un clavapotes, perdó. No, que va. O sigui, simplement això, ells són els autors dels que jo he begut directament, sobretot al principi, quan jo m'informava sobre aquests temes. Però també s'ha de tindre en compte que la informació que ells comparteixen potser és més acadèmica, més purament divulgativa i, per tant, una miqueta més encorsetada, i quan jo he intentat anar a més, m'he aventurat en terrenys que potser ells no s'han aventurat i, per exemple, la connexió que arriba a fer jo en el Butoni i no només el Gul islàmic, sinó el Zoni de Zipango o el yokai de Japó Oni, ¿vale? No trobo que ells l'hagin arribat a fer, igual que tampoc trobo que hagin arribat a fer la connexió entre la 40 maula i els jaciments ibèrics que n'hi ha al voltant del pantà de Tibi.
vale? O sigui, jo diguem que m'he aventurat en alguns aspectes, però perquè realment no només m'he desplaçat al lloc a investigar-ho, sinó perquè pues, bueno, n'hi ha més recerca darrere, que no, o sea, però recerca especialitzada en el sentit de que eren punts que jo necessitava investigar per a les meues novel·les, ¿vale? No és tant, entre cometes, tècnic, lo meu, que d'ací no me'n puc eixir, sinó que intente buscar totes les possibilitats, aventurar-me en esta possibilitat en concret a veure si se dona, i en alguns casos s'ha donat i en altres no. Per exemple, mira, un altre cas concret, el caro realment és una deformació de càrabo, ¿vale? O sigui, el caro, que molt conegudes les històries tant a Planes com a Cocentaina i de més, i de fet en el llibre de llegendes valencianes de Víctor Labrado se parla d'ell, o en la guia inacabada de la fantasia valenciana també se parla d'ell, el caro. Realment el caro és una deformació de càrabo, que és un animal. Bueno, tu que estàs especialitzat en aus, ho sabràs, coneixeràs el càrabo. És una espècie d'òliba, ¿vale? Sí, trotet. Sí, pues justament té un rostre que pareix el d'una persona. I com també passa en altres òlibes, emeten un so que a vegades pot resultar, sobretot si tu estàs en la nit perdut en el bosc, pot resultar semblant a un so humà, a que algú t'està intentant gastar una broma o s'està rient de tu, o t'està intentant fer por. O sigui, l'origen del caro realment és això. I d'ahí naix la faula esta relacionant el dimoni, el de caro eres i caro seràs i tot això. ¿Vale? El dimoni i el pastor i demés. Però realment l'origen de tot és que la paraula és una deformació del castellà càrabo, que no sé com se diu en valencià. Ah, sí, gamarús. O sigui, jo tota la vida pensant que era un insult que feien en el doblatge català de ets un gamarús. Pues el càrabo sí, és un gamarús. Que jo no l'he vist mai. Jo lo que en la baronia, el meu àmbit d'actuació és l'Albufera i este no és més de boscos i de més. En la baronia de Cocentaina n'hi ha. Sí, o sea, a veure, en teoria, per lo que estic mirant... Jo no sé si era un caro, esta oliva o no. Jo tenia una almacet al costat, en un armeler que tinc al costat de l'habitació. Me cague en la mare que el va parir 40.000 vegades, els sustos que m'ha pegat, punyetero mussol. Però m'encanten els mussols, Més una vegada mos ha tocat cridar al Seprona perquè mos hem trobat. Però, hòstia, quins sustos peguen per la nit. Llevat això, jo volia dir, clar, a veure, tampoc tindria molt de sentit que vinguera d'aquest animal i ese dimoni, perquè la majoria de la mitologia que naix i que de les llegendes naixen de coses que no poden explicar molt bé, encara que després se sap, i una forma també d'alliçonar a la població per a que no anaren a certs llocs a certes hores, perquè no feren certes coses. Vull dir que la llegenda, al cap i a la fi, s'agafa sempre d'una cosa real per a bé alliçonar o fer por o per a donar explicacions d'una cosa que no tenen explicació encara. Així que tindria molt de sentit en aquest cas. Jo crec que tindria molt, molt de sentit. O sigui, és... Vull dir... Hi ha... A més... Clar. Sí. La 40 maula ha de ser una... Jo què sé, una bèstia... La 40 maula, l'origen, i està relacionat amb el que estàs dient ara, és el fet de que el pantà de Tibi és el més antic d'Europa i pràcticament des del moment que se construís, 1580, 1594, entre estos anys, ja pareix que estiga en ruïnes. És una zona... No va fer Franco? És broma, perdona. És una zona que la terra se desprèn molt fàcilment i, a més, d'aigües estancades. Estic segur que allí s'han mort ofegat a muntó xiquets. Al voltant de la zona on se troba el pantà de Tibi hi ha jaciments ibers propers. Vale? Està la zona de Xixona, la zona d'Agost, que està molt propet del pantà, i justament d'Agost, del jaciment d'Agost, són molt conegudes les esfinx d'Agost. Les Això no va dir jo?
són pues una espècie de grifons, perquè no és com l'esfinx egípcia que estàs acostumat a veure, sinó que són una espècie de grifons i que al final són monuments funeraris que el que indicaven és que allà pues, era una espècie de tomba, vale? I que segurament tu anaves per el terme i te trobaves el monument funerari ahí plantat i tu el que veies a lo millor de lluny era la silueta i conforme t'anaves arribant és, hosti, això què és, això què és, això què és, i ja se queda en l'imaginari popular la idea esta d'una espècie de felí emplomat. Clar. Conforme va anar evolucionant esta llegenda del felí emplomat al voltant del pantà de Tibi, no t'arrimes al pantà de Tibi que està el felí emplomat, meitat gat, meitat gallina, que al final és el que coneixes, perquè no vas a dir meitat lleó, meitat àguila. I el nom, 40 maula, si el desglosses, 40, que és una paraula, bueno, sí, claro, o sea, un numeral que històricament s'ha associat a molta quantitat, 40 dies en el desert, 40 anys en el desert, 40 dies tentat pel dimoni, 40 lo que siga, i a més maula. Maula perquè en la tradició cristiana i sobretot medieval, els gats, per ser l'animal de Mahoma, la gata muezza, estaven mal vists pel cristianisme i associats al dimoni. El mal pot assolir moltíssimes formes, 40 formes, però és que a més maula com els gats. No t'arrimes al pantà de Tibi perquè escoltaràs maulits i serà la 40 maula que eixirà per tu. Lo guai de la 40 maula és que conforme se va estenent el seu àmbit d'influència, per dir-ho d'alguna manera, quan arriba, diguem, el coneixement de la 40 maula a Terres d'Ontinyent, que és una zona molt particular perquè també varien altres certs, com l'home dels nassos que acaba sent l'home de les orelles, la 40 maula quan arriba a Ontinyent deixa de ser un animal mitològic paregut a un grifó i passa a ser una bruixa. ¿Vale? Però és que, a més, li donen trets de caragol. Però el caragol, realment, no és un tret de caragol, sinó que, com 40 maula, 40, el mal pot assolir moltíssimes formes, una manera històrica de representar que algo pot assolir moltes formes és l'espiral. L'espiral te pot recordar al caragol en si. ¿Vale? O sigui que al final és un conjunt de moltes coses que entre elles pareix que no tinguin ningun tipus de sentit ni relació, però acaben per funcionar i donant forma a un dels monstres més apassionants del nostre imaginari. És que és molt guai a 40 maula, jo és un dels monstres que més m'encanten. Jo el vaig descobrir fa molts anys, però arrel d'haver tingut el xiquet i de veure les feretes a punt, que de veritat, quina bona feina fan les feretes a punt, fent conèixer la mitologia valenciana als nanos, i ho he de puntualitzar, que és de les millors coses que ha pogut fer a punt, i no és broma. O sigui, superencantada perquè cosetes que jo havia oblidat, com l'home dels nassos, jo l'havia oblidat completament, que ma mare m'ho contava, o l'home del sac, o la bruixa curruixa, tornar això al meu cap m'ha fet que, jope, me sent molt guai. Clar, jo no, volia preguntar-te també per un altre... I ara no recordo, m'ho he llevat al cap. Una cosa, Paula, mentre te ve el cap, jo volia preguntar una cosa, que dius que estos autors que, clar, en teoria el que ells fan són assajos o investigacions, encara que siga més divulgatiu, perquè no són llibres per a la universitat ahí molt sesús ni no, sinó que són per al gran públic, perquè qualsevol pugui llegir-los. Clar, tu fas relacions que tu estàs fent una novel·la, i òbviament una novel·la és una novel·la fantàstica, vull dir, com si de repente claves al Doctor Who per així, o una... no tindria sentit, però és una novel·la fantàstica. Pues, eres molt més lliure i això te permet fer moltíssimes coses que si tu en teoria vas a fer un llibre de divulgació i tal, no pots, no? És un poquet la reflexió que m'estava vinguent. No sé com ho veus tu, això. Jo, per exemple, que els he llegit molt a ells i també he assistit a xerrades, per exemple, de Joan Borja, quan parle de que els seus treballs són més acadèmics i d'un valor incalculable, me referisc, per exemple, a que Joan Borja, per exemple, analitza un poema del segle XIII o del segle XIV o del segle XV en el que se parla de tal o de qual i t'està dient a què s'està referint en aquest moment. Imagina't que te fan fer un comentari de text en les oposicions de valencià, ¿vale? Pues, agafant
ixa referència, ell és capaç no només de contar-te que s'estan referint a este tema esotèric en concret, sinó relacionar-ho en altres poemes i de més. ¿Vale? Jo me referisc a això. Lo seu és molt més acadèmic. Lo meu és molt més, entre cometes, mitològic. Jo, en el moment en què el Butoni apareix a la meva vida, començo a investigar què és el Butoni, d'on naix la seva figura i en què pot tindre relació. Lo primer que tenim del Butoni és el socarrat aquell del segle XIV, 1300 i pico. En el segle XIV ja tenim que València s'estableix com el principal port de la Mediterrània i encara que en el XV és quan se consolida com a punt final de la ruta de la seda, ja en el XIV arriba a zero. I aquest socarrat del Butoni, a més, si el compares en altres figures mitològiques, busques, per exemple, en Google, que ho pots buscar fàcilment, representacions dels guls islàmics, o sigui, el gul del Coran, un dimoni necròfag que s'alimenta dels cadàvers dels morts, però també dels xiquets i de més, i que habita camins, ponts, cementeris, llocs insospitats. Veuràs que el Butoni i el gul, la representació és pràcticament idèntica. I això enllaça en un altre monstre a l'altra punta del món que encara que no estaven dins de lo que era la ruta de la seda, sí que estaven molt influïts per la cultura xinesa, que sí que estava dins de la ruta de la seda, i no és d'estranyar que poguera haver arribat allí la influència del gul i la influència del Butoni, i són els Oni de l'antiga illa de Zipango. Zipango és Japó. Els Oni, que són un yokai que te pot així representar de color blau, de color roig, però en essència, i si el veus de color negre, en seguida ho traus, és un Butoni. I a més és que se diu Oni. Vale? O sigui, totes aquestes coses, a lo millor en els llibres, Víctor Labrado, Francesc Gisbert, Joan Borja, no ho analitzen això, ells a lo millor pues, te conten coses més específiques que apareixen en les cançons de és un dimoni xicotet que se t'entra, o sigui, se te cola pel pany de la porta i se te pot ficar en la boca si fas un badall, tal, perquè el que analitzen són les frases que han aparegut a lo millor en llegendes o en cançons populars al llarg dels segles. Jo el que ho mires des d'un prisma distint i vaig més allà. I quan investigues també factors històrics que no obres literàries, arribes a descobrir coses fascinants. O sigui, si heu llegit el primer llibre, sabeu que en els episodis finals el Palau del Real cobra una gran importància. Bueno, el Palau del Real durant molt de temps va ser un símbol dels valencians. Durant la Guerra del Francès, els francesos pretenien apoderar-se del Palau del Real perquè des d'ahí era completament fàcil conquistar València. Els propis valencians se diu que van haver de derribar, derrumbar, destruir el Palau del Real perquè els francesos no se feren en ells i així poder salvar la ciutat. Vale? Bueno, durant els següents anys, una vegada acabada la Guerra del Francès, Ferran VII va col·locar els seus principals homes en les principals ciutats d'Espanya. I el cas és que en València va posar el més sanguinari de tots, el capità general Francisco Javier de Elío. ¿Vale? De Elío tenia una fama de sanguinari impressionant i si tu te quedaves en un carrer, passat el toc de queda, i la seva patrulla nocturna te localitzava, te pegaven una palissa de mort si no és que te mataven. ¿Vale? Bueno, sabeu com se coneixia aquesta patrulla nocturna de Francisco Javier de Elío? La ronda del Butoni. ¿Vale? O sigui, la importància que han tingut estos mites en la nostra cultura com a poble ha sigut tan gran que me pareix una miqueta indignant que avui no se conega. Tenim molta sort de tindre estos autors que han recopilat, pues, sobretot, les manifestacions literàries on han anat apareixent. I també que han fet l'esforç d'anar als pobles a preguntar a la gent major i ho han recopilat i de més. Jo, el meu prisma és una miqueta distint perquè a mi el que me mola, com sempre m'agrada la mitologia, és comparar-ho en altres punts del món i en el moment concret en què això succeïa a València, per què succeïa i en què pot tindre relació. Que una cosa que estàs dient, que és molt cert, els especialistes que fan
des d'un nivell acadèmic i és molt necessari per a estudiar la nostra cultura, és Sí. això, a nivell acadèmic. Una cosa que passa en el llibre és que els xavals de 12-13 anys poden llegir-lo. O sigui, Sí. paraules n'hi haurà pues, que es costarà perquè, uau, tenen la comprensió lectora cada volta pitjor. Però sí que és de veres que si té una miqueta d'interès per a la literatura, Jo estava això pensant- s'ho poden llegir. Estava pensant ter- en això. Segon, tercer de l'ESO. No, sí, jo ja els he recomanat a l'institut, però Igual- jo ja la vaig recomanant. Però és això, que apropes la mitologia que tal vegada ells no tenen ni idea. Vull dir, el meu fill tindrà idea perquè jo sóc una friki, però no és allò habitual. De tota manera, una altra cosa que volia dir és que no sé si sabeu que ha començat una sèrie nova a la TV3, molt interessant, Departament Amades. Només he vist Bueno, un capítol. Jo he de dir una cosa, a mi m'interessa molt, però ja estic al dia de tot el tema de l'ús de la IA i sobretot Sí, ja. tenint artistes com Laia Valdevell, que a més és amiga meua i que és la il·lustradora dels principals llibres de divulgació de mitologia catalana, no entenc com no s'ha volgut donar faena als artistes locals catalans relacionats amb la mitologia catalana i tirar de la IA quan mai en la vida te podrà representar estos monstres com tu voldries representar-los. Totalment, perquè jo també vaig flipar, només he vist un capítol i el meu home el primer que vam dir, perquè gasten IA. O sigui, és que me pareix estúpid gastar IA, i se veu clarament que sí IA. Però el que volia parlar és que vaig descobrir que en un capítol, val? Només he vist un, el tema de que tenim monstres en comú, que a veure que no seria d'estranyar, òbviament, igual que parlem la mateixa llengua, vull dir, no és, però per exemple l'home dels nassos, l'home del sac, la bruixa, les bruixes, aquí són les bruixes del Montseny, aquí tenim, i això va enllaçat a una de les coses que, perquè realment jo més o menys tenia coneixement de que tenien monstres en comú. I tot va començar perquè vaig anar a una conferència d'una, no recordo la senyora, ho sé molt, era catalana, però que parlava sobre la bruixeria. Una catalana. Una catalana. Va ser en la meva època d'estudiantil i vaig tindre ahí un d'això, vull saber sobre les bruixes. I me'n vaig anar a una xerrada d'esta senyora, historiadora, era doctora en no sé què, no me'n recordo, és que tinc el cap fatal. Però se'm va quedar moltíssim la idea de que les bruixes eren senyores que tenien coneixement sobre les herbes i moltes baixaven al País Valencià. Moltes. O sigui, la seva ruta era part de Catalunya, baixaven per part del País Valencià fent les seues cures, les seues coses i tornaven a sa casa a passar l'hivern. I així tots els anys. I aquestes dones queda una a Catalunya que feien aquestes coses i d'ahir venen les bruixes. I me va agradar tant i a partir vaig descobrir també que els homes dels nassos i demés i que l'home dels nassos que fins ara no me va fer clic una altra volta i dic, ostres, això ja ho sabia. O sigui, és que el meu cap va fatal, com podeu comprovar, se m'obliden coses superguais, però bé, al final ho recuperes. Ahí n'hi ha una puntualització. Per què baixaven? Realment sí, se parla de les remelleres, les trementinaires i demés, però per què baixaven? No baixaven específicament per a dur a terme la seva feina, sinó per Clar. adquirir la botànica que els feia falta. Una botànica que els valencians teníem, sobretot, per exemple, la Marina Alta, vale? Que n'hi ha més diversitat botànica només en la Marina Alta que en totes les illes botàniques, o sigui, en les illes britàniques juntes, que no botàniques. Moltes d'aquestes bruixes Com a nom, baixaven... illes botàniques m'ha agradat, m'ha agradat. S'ha fet també. M'ha agradat el nom, m'ha agradat. Moltes d'aquestes bruixes, trementinaires, remelleres i demés, baixaven precisament a la Marina per adquirir bona part de les herbes que després acabaven gastant. ¿Vale? Però així n'hi ha una puntualització que m'agradaria fer perquè, com sempre, elles són les que ara han romàs en l'imaginari popular català perquè, bueno, pues perquè, vulgues o no, formen part de la tradició cristiana catalana. Però les persones que feien això antes que elles i que van donar a conèixer, van donar fama a les dones d'aquests llocs, van ser precisament les musulmanes que van habitar les terres de l'antiga Diània i que, per exemple, encara que ja no està en època, entre cometes, andalusina, sinó justament en el moment anterior a l'expulsió dels moriscos, jo reivindique molt la bruixa de la Guar, Ezme, personatge que precisament se va donar a conèixer per ser una experta en este tipus
de botànica, en fi, o sigui, Això de sí, l'ús que ella podria arribar a fer. Si em permets, això se relaciona molt en que el tema de la població dels moriscos, bueno, quan arriben a ser cristians i comencen a repoblar els territoris, els moriscos, els que se queden, els envien a territoris un poc més de secà i més en la, vull dir, a lo pitjoret, no? I bueno, i si vas per la Marina, per la Vall de la Gallinera i de més, allí hi ha un mogolló de despoblatge encara moriscos que mai arribaren a tornar a despoblar-se ni més. És que m'ha fet aquesta connexió de que era una zona molt de població morisca que vivia allí, que vivia allí, perquè clar, aquesta gent vivia allí des de temps immemorials i que, pues, clar, tindrien un coneixement de la botànica i de més molt superior als nous pobladors que arribaren, que pues, arribaven també un poquet sense conèixer, no?, quina va ser. Mira, Jaume Roig, en part de les seues obres, parla moltes vegades de les bruixes i parla de com les bruixes o sigui, les bruixes valencianes agarraven, per exemple, estramonis, el ficaven a la figa i volaven, ¿vale? Volaven, entre cometes, al·lucinant, claro, però elles a lo millor se pensaven que anaven damunt d'una granera. D'acord? Això no ho diu de manera explícita, però tu llegint els poemes o l'obra o i demés, ho pots analitzar i extraure. La importància que van tindre aquestes dones, que avui encara n'hi ha, perquè aquests coneixements s'han anat transmetent de mares a filles o de abueles a netes, el que vulguis. I avui encara n'hi ha, sobretot en aquelles comarques, vale? Marina Alta, Comtat, Alcoià, Marina Baixa i demés, en aquestes 4 comarques i part de la Safor i part de la Vall d'Albaida, encara n'hi ha moltes dones que coneixen a la perfecció les herbes que tu te pots arribar a trobar. I ja que parlaves antes del Montseny, jo que he viscut per allí molts anys, el Montseny també és una terra superdiversa, o sigui, superdiversa a nivell botànic, però en matisos, en el sentit de que el Montseny té tota la botànica que tu te pots trobar hasta arribar pràcticament a Rússia. La tens tota concentrada en el Montseny. Però no és la mateixa botànica que tu te pots trobar a la Marina, per exemple. ¿Vale? El paisatge és distint, el tipus d'arbre i de planta que creix... Clar. Efectivament. Per què baixaven així? Per aquest motiu. Perquè tenien accés a una diversitat que allí no tenien i a unes plantes, unes brosses en concret, que allí dalt tampoc tenien i que justament eren les que, pues, o bé tenien la capacitat de produir els efectes que elles esperaven a nivell purament sanació, o bé el nivell al·lucinogen que elles volgueren produir o reproduir a si mateixa o el que siga. Hi ha unes tesis, és que no recorde l'autora ni res, que, bueno, sí que és de veres que així en la monarquia hispànica o Espanya després se va perseguir poc la bruixeria en comparació a Europa. Altres països. Més perseguint així els xueus. El target era el xueu. No, però que parlava del tema de pues això, dones en un ampli coneixement de botànica, que eren viudes, moltes viudes, algunes solteres, que desafiaven un poquet el rol familiar que s'esperava de les dones i que això, pues, vulguis o no, per a l'època era com una manera de, pues, que desafiaven el rol de la dona que netejava en casa tal i qual i no una dona que bàsicament sabia un munt de plantes i de més i que podia curar a la gent a la seva manera o de més, o ajudar per lo menos, perquè pues, tenia un coneixement de l'entorn molt gran i tal, i que això pues, acabava pues, un poquet, la gran matar bruixes anava per ahí. Sí. Bé, en el primer llibre te centres molt en les espantacriatures, per dir-ho així, no? Els bitxos que sempre mos han contat, que a mi en el camp de Túria mai parlar ni de la 40 maula, ni el botó, ni res. El meu abuelo era l'home del sac i la mà negra, no sé d'on ho tragué lo de la mà negra, bueno, era un grup terrorista, se suposa que era un grup terrorista que no existia, anarquista de principis del segle XX, que, o sea, era un bulo un poco policial de l'Espanya de l'època de que venia un grup terrorista que era la mà negra. I m'abuelo m'espantava en la mà negra
I a més jo recordo que me deia, si no, doncs vindrà la mà negra, jo mirava la paret i veia comissió una mà negra que m'agarrava, bueno, una cosa així, ja, pues de xiquet, no? De casa vella, ahí, no? I mai, no sé, allí no s'estilava el tema 40 maula o modes nassos i tot això, que després he arribat a conèixer per això. I que, bueno, que esteu parlant de la importància d'això en els llibres i tal, dels xavals adolescents i les xiquetes, i clar, és molt interessant perquè la transmissió de totes aquestes coses jo crec que s'ha tallat ja molt. Vull dir, no, a no ser que siguem uns friquis com nosaltres que parlem d'aquestes coses als nostres fills, ja no se fa. I clar, i això pot ser un punt d'entrar per a la gent d'això, no? Jo un exemple que fique sempre també és el fet de que, com bé estava dient abans Paula, s'ha d'agrair moltíssim a programes tipus El cau de les feretes i demés, o tota la faena que ha fet, per exemple, Dani Miquel al respecte, per a donar a conèixer els espantacreatures i tal entre els xiquets, però després arribem a aquesta part divulgativa més enfocada en el públic adult i entremig no n'hi havia res. Entremig n'hi havia un buit i si tu eres un adolescent que de xicotet a lo millor t'has criat escoltant o veient el cau de les feretes i escoltant les cançons de Dani Miquel i tot el rotllo, però ja entres en l'adolescència, estàs completament bombardejat per influència de productes... Yankees, sí. Yankees i en castellà i tot el rotllo, i diguem que te desconnectes molt de tot això. ¿Vale? I tampoc te ho fan arribar d'una manera que per tu siga interessant, que per tu te faça viure emocions que t'estimulen. ¿Vale? Jo he sigut un adolescent que ha jugat, abans he dit Pokémon i The Legend of Zelda, però te podria dir God of War o Prince of Persia, i jo, per exemple, connectava moltíssim en aquestes històries perquè m'estaven estimulant la meva emoció de cara a elles, me feien ganes de descobrir més sobre eixe món. ¿Vale? Una miqueta tot el tema d'Aitana Torrent també va per ahí. Estimular l'adolescent que tinga ganes d'endinsar-se precisament en un món en el que els monstres en els que se suposa que s'ha criat o que no s'ha criat però que són els nostres realment ja no són un peluche apelfat que te puga cantar una cançó, sinó que ara apareix i te pot obrir la panxa d'un mos. ¿Vale? I que en origen representaven això, eren advertències. No vagis per ahí perquè si te desapareix el butoni, pues te desbutellarà, ¿vale? Per dir un exemple. O no te fiques dins de la muntanya si cau la nit perquè no sabràs tornar a casa i se t'apareixerà pues, un drac i adiós muy buenas, ¿vale? Pues un poquet va per ahí. Perquè també trobe que, com ha passat en Apunt, que diguem que la figura de l'adolescent, el preadolescent i el postadolescent se l'ha saltat completament i per això... l'ha abandonat completament. Però no és una cosa únicament ni d'Apunt ni del tema dels espantacreatures. És generalitzat, sí, és generalitzat. Però generalitzat en el circuit valencià, trobo jo. O sigui, el circuit cultural valencià moltes vegades ha deixat de banda a l'adolescent o l'ha infantilitzat, ¿vale? I per això jo soc dels que pensa que joder, tio, que jo m'estava llegint, jo me vaig llegir Harry Potter 5 en anglès, perquè en espanyol tardava, en fi, totes les traduccions tardaven any i mig o 2 anys. Me vaig llegir Harry Potter and the Order of the Phoenix en anglès, per l'ànsia que tenia de llegir-me. I, en canvi, en l'institut m'estaven recomanant llegir-me llibres que a mi en tercer de primària ja m'haurien avorrit. ¿Vale? I estem parlant de tercer o quart d'ESO. I s'ajuda encara assisteix als centres educatius? Ja. Encara s'ajuda. Hi ha una cosa que has dit que bueno, fa un temps, perquè no sé quan serà exactament el programa, estava estava pensant, porto un temps pensant en el tema de... Clar, antigament, quan se parlava de la 40 maula, el butoni, l'home dels nassos, se feia en molt poca condescendència de cara als xiquets. Bàsicament es deia Otadors, o la 40 maula, no sé què, i no sé... Era una advertència directament inclús donar por. O sigui, els crios de fa 100 anys, pobres, o fa 150 anys, que contaven aquestes històries, que mal les nits passarien, t'ho dic jo.
Ja t'ho dic Pensant jo en la que 40 maula. pensant en esta gent. I de fet, crec que s'ha tratat ara després com amb molta condescendència i aquestes coses de cara als xiquets i de més. Crec que quan has parlat de Dani Miquel, per exemple, fa poc m'estava veient m'he vist molta propaganda de música infantil en castellà, no? I la veig i dic, collons, que és horrorós. I després escoltes a Dani Miquel i dius, és que Dani Miquel és divertit. Qui diu Dani Miquel diu Trobadorets Trobadores també està superbé. o inclús Ramonets i demés. I dius, és que Factoria dels Sons, tot està tenen superbé. una cosa bona, i és que els valencians són molt poc condescendents en els xiquets. No... Anem molt directes. I és, diguem, jo al meu fill li dic, o t'adors, ara no, perquè no ho entenc, no? Però des d'un any i mig dic, o t'adors i vindrà la 40 maura i veuràs tu. No busquem... No sé, i tu jo crec que en les novel·les ho fas molt bé, això. No busques... Òbviament t'adaptes a un llenguatge i tota la pesca perquè una persona amb una capacitat de comprensió lectora més reduïda que un adult l'entenga, però no busques ser, no sé, tratar-los com a tontos, bàsicament. Mira, te vaig a llegir una de les cites que eixiran al principi del meu proper llibre, ¿vale? O sea, el llibre que ara parlarem en per abril. anar acabant. Sí, jo És també una volia cita- comentar una altra cosa. És una Digues. cita de Úrsula K. Le Guin, ¿vale? En Un mag de Terramar. I diu lo següent, i subscric al 100%. Diu, escriure per a adolescents seria tan distint de simplement escriure? Per què? No obstant allò que alguns adults acostumen a pensar, els adolescents són completament humans. I alguns d'ells lligen de manera tan intensa i amb tant d'entusiasme que es diria que la seva vida en depèn. En ocasions, tal vegada siga fins i tot així. Ho subscric al 100%. Sí. I una de les Bàsicament, coses que van... escriure per a una persona normal, a lo millor, això, pues, utilitzant un llenguatge a lo millor més accessible perquè no tenen la comprensió lectora que després tindran, però això no significa infantilitzar-los o tratar-los de Exacte. bobos, bàsicament. I de Exactament. menysprear-los. Una de les coses que esta setmana he tractat amb unes alumnes de la meva tutoria és que tenen problemes entre elles, val? I clar que els pares els han dit això són tonteries. I jo he remarcat que no ho són. No ho són perquè en aquest moment estan sentint tant de sentiment, senten tant que per a ells és molt greu el que està passant. I n'hi ha que revalidar això i entendre. Tu com a adult dius, gilipollà, però aquestes persones el que senten és que tu estàs menyspreant-los, dient-los que no valen per res, que és una tonteria. I en lo que dius, en lo que ha dit aquesta senyora és veritat. N'hi ha que escriure per a ells, perquè la lectura no infantilitzar-los, no menysprear-los. Escriure per a ells també és molt important i no deixa de ser escriptura. I jo volia dir una altra cosa. Tu has dit, Màxim, que tu només te parlàvem de la mà negra i l'home del sac. A mi Sí, ma mare era me parlava molt... Més típic. Ma mare me parlava molt de tombatossals. I cada vegada que anàvem a Castelló i passàvem per la zona de les muntanyes, que tens doncs, a la Penya Roja, tot això, ma mare me deia, mira, esta és la mamà, este és el papà de tombatossals. Jo tombatossals li tinc un amor. De fet, és el primer peluig que li vaig comprar a Didac va ser el tombatossals. I, com sempre, tiré cap a casa. Ja ho sé, Màxim, no fa falta que m'ho digues. Perquè a banda, Màxim, Alfons és de Nules, vull dir, és el poble del costat. Vilareal i Nules comparteixen frontera. Val? Sí, De últimament fet, la això està Sèquit quedant, de Vilareal se'n va cap a Nules. està quedant tot molt de castellonest. El màxim que- de la castellonia estem És que tu Vilareal... també has anat a col·laborar en Pere, que és d'Onda, i en mi, que soc de Vilareal. És que és culpa teua, no meua. Però tu eres molt més de Vilareal que Pere de Onda, també t'he dit. Ja, sí, bueno, és que ser de Onda és complicat, Perquè van a... Jo Però sóc un d'Onda- quart de onda. Jo sóc un Bueno, quart de onda. És que eres una quarta part, vull dir, no de Onda. El jo pare de soc un mon quart pare, de Borriana i no me veureu ventant-la. Però... Però no, el que me referís és que quina importància té també aquestes coses de transmetre, perquè quan eres adult i el tombatossals està molt més present a la imaginaria de la plana del que se pensa la gent. I, Sí. i és molt viu. I a mi m'agrada molt la història del tombatossals perquè no deixa de ser una història d'un gegant que n'hi ha en qualsevol part del món, perquè sempre hi ha històries de gegants, sinó com la persona que
que el va escriure després, que va agafar tot això, que va ser Pascual Tirado, que va agafar esa mitologia que se rondava per la zona de la Plana i el va fer conte, és tan important per a la nostra cultura. O sigui, jo crec que bueno, volia mentar-ho de el tomatosals, la importància del tomatosals per a la gent de Castelló, de Bufanúvols, Arrancapins i tota aquesta gent. I una cosa que reivindica el mite de Tomatosals i que trobem molt interessant és el fet també que reivindica les Illes Columbretes. ¿vale? Sí. Que, claro, o sigui, això molta gent no és conscient. Els castelloners tenim unes illes relativament prop de la nostra costa i sempre han format part no només del nostre imaginari, sinó també de la nostra empremta cultural. Encara que són unes illes deshabitades, una d'elles un antic volcà. Però bueno, en fi. Bueno, jo, per anar acabant i de més, hem estat parlant off the record de la teva tercera novel·la. En esta segona introdueixes ja molt... Bueno, en la primera també apareix el tema del món ibèric, perquè tu, quan escrius les novel·les, fas un poquet un compendi, no?, de totes les llegendes que anem agarrant, des del món musulmà, el món ibèric, altres més recents, no? En la segona pareix que te'n vas més cap al món ibèric. Estic parlant sense haver-me l'acabat de llegir, espero no cagar-la molt. Bueno, i en el TikTok, que la gent vos recomana que el seguiu en el TikTok. Bueno, a també a Instagram li faig més cas, A TikTok sí? fa temps que no entre. Bueno, pues en TikTok hi ha vídeos teus i en Instagram també que entren, que tens molts vídeos curts en els quals parles, pues, no sé, des de Edeta, el Rei Llop, i últimament estàs tirant molt cap al tema Iber. I off the records mos han dit, que mos has comentat abans, que el tercer llibre anirà molt d'això. Què mos pots contar un poquet de tot aquest tema? Mira, el primer contacte que tinc jo en la cultura ibera ve en el nom d'Aitana, ¿vale? Sempre havia sentit que Aitana era el nom més valencià que existia i no sabia per què, de fet. O sigui, jo pensava que igual Aitana, pues, pareix que siga basco. Pues sí. No, és valencià. Aitana, i a més en la tesi el compendi de l'onomàsticon catalonià de Joan Coromines, ja ell mateix li dona l'origen de que el nom d'Aitana ve de Montana Edetana, ¿vale? Això, i aquest origen, ja mos transporta a més de 2.000 anys arrere. Quan les naus gregues, fenícies, romanes arribaven al port d'Alacant, al port de Leucanti o d'Acra Leuquer, antes de ser Lucentum, i al port d'Alacant veien darrere una muntanya espectacular, que és la més alta de la província d'Alacant i que no està tocant la ciutat d'Alacant, que això és pura Contestània, o sigui, Alacant estaria dins de Contestània, sinó que pareix que estiga més a dins, és com si ja, mentre estàs arribant, veres, ja se veu terra edetana, ja se veu Montana Edetana. Montana Edetana, muntanya d'Aitana, serra d'Aitana. Aitana ve directament d'Edetània. Per tant... I reivindique el viure, l'haver nascut en Vilamarxant al costat d'Edeta. Paula, quan te quedes, Pues, quan vull surt d'allí, quan... Jo vaig viure molts anys al costat del Boberot, que és un altre jaciment ibèric. No tan guai, però bueno. El cas és que este vincle en la cultura ibera, ja en el mateix nom de la protagonista, ja fa que la primera novel·la acabe tocant el que per a mi era el meu primer apropament a la cultura ibera i a la mitologia ibera. I com, sobretot en el primer llibre, acaba tenint molta importància la deessa Malak, ¿vale? Malak, que a veure, alguns historiadors discuteixen si se pot considerar deessa ibèrica o purament fenícia. Els fenicis no la consideren una deessa, en canvi va ser la deessa que dona nom a la ciutat de Màlaga, Màlaca. És una deessa de la lluna que, segons apunten, estaria relacionat també en el mite de la deessa blanca, que s'ha trobat sobretot a la part sud-oriental d'Andalusia, el que vindria a ser Màlaga, Granada, Almeria i demés, Jaén, i Múrcia, Alacant i part de València. Bueno, i una miqueta part de la Castella oriental, ¿vale? Zona d'Albacete i demés.
per a mi, Malak, encara que Malaca significa reina en fenici, Malak és deessa ibèrica, sí o sí, ¿vale? Però, l'ho dit, és una altra llicència que jo porto al meu terreny per a donar importància en la novel·la, vinculant-ho no només com a deessa de la lluna que és, sinó també en el mite de la deessa blanca i tota la importància que pot arribar a tindre per als valencians. A partir d'ahí, acaba el primer llibre, he plantat aquestes primeres llavoretes i ja en el segon, en Aitana Torrent i la cort de la 40 Maula, diguem que la influència va una miqueta més allà i que se centra sobretot en la herència de la Sagunt ibèrica, Arce, la qual va ser el pistoletazo d'eixida de les segones guerres púniques, va ser el casus belli, la destrucció d'Arce a mans d'Aníbal. Arce, la qual era una ciutat-estat d'una importància increïble i que rivalitzava en Edeta, altra ciutat-estat d'una importància increïble. Rivalitzava malament, perquè Deta era millor. Això ho tinc claríssim. Jo no te vaig a discutir perquè en Edeta, i això ho podeu trobar a la tesi, si no després, si voleu, vos la passe, se va trobar una ceràmica que n'hi ha un estudi que parla de que si aquesta ceràmica representa a Aníbal i a Edecó contra els saguntins. ¿Vale? Edecó, que era el rei, se suposa de Detània, de Deta, sí. I contra els saguntins. Però bueno, el cas és que el cas d'Arce me va cridar molt l'atenció la moneda, se considera un dracma, Ars Quitar. L'Ars Quitar era una moneda que representava un bou de rostre humà. Investigant sobre aquest bou, vaig descobrir que era el bou d'Aqueló i que lliga en el inframont iber o la imatge de l'inframont que podien tindre ells. Tot això no ho sabem 100%, ¿vale? No n'hi ha un estudi, una tesi que hagi demostrat que els ibers creien això, sinó que n'hi ha diverses hipòtesis, teories, que el que fan és tractar d'explicar per què els ibers creien en este mite, que a més no només és el de la moneda d'Arce, sinó també és la bitxa de Balazote, per exemple. Bueno, pues estava pensant jo. Sí, pues el bou d'Aqueló, el bou de rostre humà, té tota la pinta de ser una assimilació que se fa d'Aqueló, el déu riu que va lluitar contra Heracles en forma de bou en Grècia. ¿Vale? De fet, a Grècia existeix el riu Aqueló. Bueno, sí. Pues, com arriba este déu grec, déu riu, a ser el guardià de l'inframont iber? Resulta que els ibers el que assimilen també és que si és un déu riu, és el guardià del riu de les ànimes, un equivalent a l'Estígia. I a partir d'ahí, la idea que tenien de l'inframont se suposa, i dic se suposa perquè tampoc està demostrat, se suposa que era un inframont de 7 anells que desembocava en un camp de vinyes en el qual estava l'arbre de la vida que connectaven les estrelles. I si havia sigut bon vida, baixaria la deessa mare en forma d'un colom de llum blanca i te faria ascendir a les estrelles. En fi, la deessa mare lliga en Iunstir. Iunstir, i m'apassiona, segons una tesi de Daniel Iborrapellín, que a mi m'encanta, seria el nom que rebria la deessa mare i que és un nom que està sobretot present a les nostres terres i que és l'equivalent a Ishtar sent el nom que més se li pareix en una cultura estrangera, perquè Ishtar també era coneguda com Astarte, Turan per als etruscs, Afrodita per als grecs o Venus per als romans. I representava exactament l'estrella, el planeta Venus, que és el tercer objecte celest més brillant del firmament i que justament apareix en dos moments claus del dia. Quan el sol s'està amagant, apareix propet del sol i quan el sol està eixint per la mar, apareix propet del sol. O sigui, els nostres avantpassats veurien en Iunstir o en Ishtar, però que estic convençut de que Iunstir és Ishtar, veurien en ella una espècie de consciència de miurga que vela per nosaltres i que justet que s'amaga durant el dia i s'amaga durant la nit i només està velant pel matí i per la nit.
O sigui, pel matí quan el sol està eixint i per la nit quan s'està amagant. En fi, totes aquestes coses són les que d'alguna manera movien el motor de la història, no? O sigui, cap a on me portava tot. En el primer llibre era com una espècie de reivindicació de la nostra cultura, en el segon una miqueta més allà inclús, de la mateixa manera que en el primer llibre tenia molta importància Malak, en el segon la té Adaegina, ¿vale? Adaegina, per explicar-vos, Adaegina, deessa, sobretot d'importància a Lusitània, actual Portugal, però tan important en tota la península ibèrica que també va ser assimilar pels celtes, pels celtibers i pels ibers. El nom que els romans li van ficar perquè tenia un culte tan pronunciat en la península que no el podien canviar, no podien erradicar aquest culte, sinó assimilar-lo a algun conegut, va ser el de Ataèquina Proserpina. ¿Vale? Ataèquina Proserpina. Proserpina era Persèfone, guardiana de l'inframón. ¿Vale? N'hi ha tesis al respecte que parlen que Adaegina o Ataèquina està formada per Ategena, una paraula composta d'origen celtíber que significaria renascuda. I després també n'hi ha tesis que parlen que estaria format per Ata i Jana. Ata relacionar en mare, de l'èuscar pare aità, ¿vale? I Jana, que és una manera antiga de dir deessa. D'ahí, per exemple, la deessa Jana, el déu Janus de romans. ¿Vale? I també que en valencià hem conservat com a sinònim de dona d'aigua, que no hem d'oblidar que són les antigues divinitats que nosaltres associàvem als rius i als tolls, als estanys i demés. Dona d'aigua, Goja, Aloja, Jana, nimfa Hespèrida, etc. No, m'has dit sense paraules, no sé... A mi també jo estic, i ara pensa la Xana, això en Astúries està super... Com vaig anar a Astúries, Claro. vaig fer una d'això, una ruta, sols de mitologia asturiana, perquè a mi la mitologia en si me flipa, i en Astúries és, però I te és una parlen- passada. L'Anjana. Sí, la Jana, és que, bueno, hi diuen Xana també per l'asturià. Sí. I el tema de com Pelayo no és més que un mite més d'estos de... Oh, que ja saben que era un mite, però vull dir que ni Mare de Déu ni merdes, que era una xana a la que se li va Vols dir que- presentar i que que era Pelayo que no va era de veres? evolucionar al cristianisme per a justificar-ho. A veure, tot el món sap que Pelayo, tot això de Pelayo és una punyetera mentira. Derrotar 2.000 milions de musulmans allí en Va Covadonga. decir les fletxes darrere de la muntanya. Bé, gilipollas tot. Però me referís que, clar, és que a cap i a la fi el món no és tan gran, almenys el món que era conegut en època medieval, Amèrica ja és un altre univers, però a cap i a la fi s'està movent l'ésser humà durant tant de temps i una cosa que tenia l'ésser humà era la parla, el que més preci tenim, i és el que ens transportava d'uns a altres. I una cosa que ens agrada de l'ésser humà sempre ha sigut estar entretinguts. No hi havia televisió, no hi havia ràdio, no hi havia ningú que ens contara, ni podríem llegir perquè no existia, perquè no és que no existira, hi havia moments que existien, altres moments no, l'escriptura i, per tant, la forma de comunicar-nos i contar històries eren aquestes coses. Normal que des de Lusitània poder arribar a Rússia mateix una història i se degenere i se reforme i se de tot adaptant-se al lloc d'on estan, no? Per tant, és que la mitologia és meravellosa. M'agradaria fer un incís en el sentit de que sí, he rescatat ahir Malak i Adaegina, que justament Màlaga, Lusitània i tal, nosaltres també teníem déus ibèrics genuïns i un d'ells m'encanta. M'encanta per no dir que seria... És que és únicament Ebetà, este déu. Caucor, el déu guerrer llauraor. Se suposa que... Molt de nosaltres, un déu guerrer i ara és molt de nosaltres. Se suposa que la millor horta de la península ibèrica és la d'Arce, ¿vale? Ja els romans ho explotarien fent que l'horta de Saguntum siga la més important i de la única que parlen quan fan referència a Hispània, ¿vale?
L'únic vi hispà del que se fa referència és el de Saguntum, i mira que no destacaria molt per ser bo, però precisament perquè Arce, Saguntum després se va convertir en l'epicentre agricultor de la península ibèrica per a l'imperi romà. Però ja en època ibèrica tenim indicis per pensar que l'horta de lo que avui seria la vall de Segó tindria molta importància. Dalt de lo que se coneix com muntanya frontera hi havia un temple, que aquest temple, en el que avui són pedres tirades i ja està, i exvots que se poden trobar en el Museu Arqueològic de Sagunt, aquest temple era el temple de Caucor. ¿Vale? Caucor s'ha trobat representat en aquest temple, que està entre la vall d'Uixó, Almenara i Quart de les Valls, en Edeta, en Llíria, i en Llosa del Bisbe. ¿Vale? En estos 3 punts. Però la importància de Caucor seria suficientment elevada com per a que tinguem referències a ell en distints segles. ¿Vale? I que inclús la seva fórmula evolucione de ser Caucor Velole a Caugo Elole a, en última instància, i ja molt influït per la cultura romana, Bocón, assimilant-lo a una espècie de Bacus, déu de l'agricultura. ¿Vale? Sí, tindria sentit també, clar. Pues Caucor és un dels déus que a mi també m'agrada reivindicar. En el primer llibre, quan Lluna parla de ficar-li el nom al xiquet que s'acaba dient Toni, en un primer moment fa una broma com dient vaig estar a punt de dir-li Caucor pel déu que guaria l'espadà, ¿vale? Perquè la muntanya frontera segueix sent espadà. Per tant, el temple de Caucor està en Serra d'Espadà. Però, claro, al final això en el primer llibre no deixa de ser una menció. En Aitana Torrent i la cort de la 40 Maula de Caucor ni se parla, però en el pròxim llibre que deixa ara en abril, que no és d'Aitana Torrent, sinó que és una altra cosa, però també és un personatge, és una novel·la que segueix el mateix toc Aitana Torrent i de més, i que narra la desventura d'un príncep iber, el príncep d'Hiler-Cabònia, que ha vist la seva terra cremada, a mans d'un enemic que encara no sap qui és, pues el cas és que Caucor ahí ja té una miqueta més d'importància. Però tant Caucor com altres d'esses tipus Betatun, la presència de la qual està superestesa i te diria des del cognom Beteta a diversos topònims entre Múrcia, Castella, País Basc, té la mateixa arrel de la que ve, per exemple, Ibai, Ibar, Baetis, ¿vale? Baite, Atune, seria el nom compost de Betatun. En fin, i això, o sigui, tampoc vull avorrir-vos així. Si voleu saber més... Sí. Si voleu saber més, sabeu llegir el pròxim llibre que sí, o mirar els meus vídeos. També. Lo guai seria, Paula, és que quan tisqui el llibre, pues, si el puguem adquirir, se'l lliscam i que torni per la segona temporada i ja se centrem més tot en el tema ibèric i demés. Em sembla fantàstic. Una cosa que me fa curiositat, i ja per acabar, perquè ja estem passant del temps, és que sempre hem vist el món ibèric o el món iber com una cosa molt llunyana, no? Molt de... és que aquesta gent va viure així fa més de 2.000 anys, damunt no tenien un llenguatge ni indoeuropeu, pràcticament no sabem ni llegir el que han escrit, pareix com una població molt llunyana, no? Una cosa que està molt llunyana, però hi ha moltes coses, no? O què? Mira, tenim molta sort de que la cultura que dona nom a la península en la que vivim i la cultura que dona nom al nom pel qual se mos coneixia en l'antiguitat, Ibers, Ibèria i demés, les seues màximes representacions se pot dir que estaven en les nostres terres. Les seues principals ciutats-estat se pot dir que estaven en les nostres terres. ¿Vale? I jo vos recomano també el fet de que possiblement les veus més autoritzades per a parlar de cultura ibera són valencians. Començant en el seu dia pel canonge Miquel Cortés, que igual n'hi ha moltes coses que han quedat desfasades, o Nicolau Primitiu, però és que avui en dia tens Consol Mata, Helena Bonet o, per exemple, David Quixal, ¿vale? Que són les veus més autoritzades
a l'hora de parlar pues en fi, de cultura ibera. Rafael Ramos, Artur Oliver, ¿vale? Concretament, a lo millor Artur Oliver més focalitzat en Hiler Cabònia i Rafael Ramos a lo millor cultura ibèrica general però sobreficat en Contestània, però són tots valencians. O sigui, les principals veus que puguen parlar sobre cultura ibera són valencianes. Després, respecte a lo que has dit de la llengua. Una cosa, antes d'entrar en el tema lingüístic. És una cultura que ens queda molt llunyana, però de la qual seguim mantenint cultes, peregrinatges, festes, que no som conscients que ens venen d'aquesta època. ¿Vale? Els Fachos d'Onil, que és una celebració especial nadalenca, venen de l'època contestana. La romeria que se fa a Quelín, en Caudete de las Fuentes, se fa a Quelín perquè ens ve d'època ibèrica. En el segle XV, el papa Borja va haver de prohibir el peregrinatge que se feia a la Cova del Cavall, que alguns ubiquen en Llíria i altres ubiquen en Olocau, perquè s'havia mantingut des d'època edetana el peregrinatge a la Cova del Cavall de Pedra i van haver de derrumbar la cova perquè la gent no entrara. La importància que han tingut... La importància que han tingut és molta. I respecte a la llengua, sabem llegir-la, però no sabem interpretar-la. No sabem llegir el que signifiquen les grafies, però no sabem el que signifiquen. Exactament. Podem traduir alguna paraula, podem saber que tal vegada un escrit tracta sobre el magatzematge, que n'hi ha comptabilitat i demés, però realment no tenim molt més coneixement de 4 paraules que s'han pogut treure per una traducció romana que tinguem. Així entra altra vegada el que vos he dit antes, que jo a vegades m'aventure molt, i com jo no sóc historiador, a vegades puc parèixer un flipat. Jo he llegit molt d'Orduña, Moncunill, flipats, no te preocupes. Sí, no, però vull dir, Orduña, Moncunill, Ferrer relacionen no només els numerals, sinó paraules concretes com xalir, que vindria a ser cilar en èuscar, egin, egiar, que vindria a ser egin, fer en èuscar, però n'hi ha moltes més. I una que a mi m'agrada molt reivindicar, però que aquesta gent no relaciona, és turi, com a blanc, i que és un antecedent del túria. En euskera encara se segueix dient zuri, el color blanc. I el túria se diu túria per ser el riu blanc. Per això, en el naixement del Túria li segueixen dient el Río Blanco i per això en època islàmica va ser Guadalaviar. Quan els romans adapten el nom i li diuen Tiris, segurament en origen era Turi. I per això en euskera segueix sent Zuri. I com esta n'hi haurà 1000 paraules més. Jo alguna vegada, com vos he dit, m'he aventurat i n'he dit més del conte. Però ho he dit aventurant-me jo i sense cap prova al respecte. Que jo puc estar convençut d'això, però tampoc estic aprovant una prova irrefutable. Per tant, cada un és lliure de creure-ho o no. ¿Vale? Però si voleu xafar sobre segur i tindre informació demostrable i veraç, llegiu Orduña, Moncunill o Ferrer. ¿Vale? I si voleu a lo millor una miqueta més de fantasia al respecte, per exemple, la fórmula d'una làpida funerària o d'una estela funerària seria el nom i Celtar. ¿Vale? Per exemple, Màxim en Celtar. La tomba o la sepultura de Màxim. Celtar, jo ho vaig desglossar en cel, que en euskera tindríem celai, ¿vale? Celai és camp. Tar, sabem que s'utilitzava com a sufix. Les monedes d'Arsquitar serien les monedes d'Arse, ¿vale? Celtar podria ser perfectament el camp de Màxim, d'acord? Però això és perquè jo m'aventure a treure conclusions meues. I això també pot fer que m'enemiste a lo millor en gent que se crega que este tio va molt lluny perquè realment no té ni idea de lo que diu. No, jo intente dir coses que per mi tinguen sentit, però òbviament no vaig a intentar sentar càtedra en res perquè jo al final a lo que me dedique és a llibres de fantasia, ¿vale? I ja està. No sóc així... Clar, vull dir, jo és que crec que són coses completament diferents el que pugues fer tu i el que hagi de fer una persona que investigue des de la, diguem, acadèmia, no sé què, que pot dir el que pot dir, no pot fer aquestes suposicions que tu a lo millor fas, que
a lo millor pues, és aixina o a lo millor pues, He de dir No. que nosaltres teníem un professor que se deia de Cognos Fernández Nieto que sí que feia això contínuament i s'equivocava i quan li diuen que s'havia equivocat s'enfadava. Però bueno, da igual. És Ai, que quina- inclús vos diria no ha tingut a Fernández Nieto. Mira, Velaza, Unterman, són més historiadors que podeu llegir si és que teniu interès per la matèria. Però jo al final el que he volgut en este llibre és contar una història que tinga com a context l'època ibèrica valenciana, ¿vale? I els regnes ibèrics valencians, començant per Ilercavònia, Edetània i Contestània. He buscat els topònims i els he donat una versemblança ibèrica, perquè moltes vegades el que mos ha arribat és romà, i per exemple no té sentit que el riu Xúquer se diga sucro, perquè en ibèric no se pot escriure sucro, ¿vale? Se pot escriure en canvi Xúquer, en S, la S està en accent U, K, bueno, la semisilàbica que i R, o sigui, aquestes grafies, per això, o sigui, jo ho he adaptat al meu terreny, però al final n'hi ha un annex divulgatiu científic, no flipaes meues, de cultura ibèrica, ¿vale? D'una banda, l'annex cultural i d'altra banda, l'annex lingüístic. I això sí que és científic, perquè a més ha estat revisat per les màximes veus autoritzades en la matèria. ¿Vale? Lo que passa que no sé si finalment ficaré el seu nom, perquè jo tampoc, per a ficar el seu nom, necessite que estiguen d'acord. Jo no vull aprofitar-me del prestigi aliè. ¿Vale? I claro, al final és gent que jo no conec en persona, és gent que jo he contactat gràcies a que, pues, bueno, pues, que m'he pogut fer un nom entre cometes en la divulgació cultural valenciana o, en este cas, d'història que ha transcorregut així a València. Però jo no sóc ni historiador ni utilitzo les tècniques d'un historiador. Això sí, el meu editor, Vicent Baidal, historiador sí que és i reputat. O sigui que, en fi, que qualsevol flipa que jo puga tindre, Ell te dirà, vos assegure, on vas? ell me para els peus. ¿Vale? Yepa, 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 yepa. Sí. Tampoc te Però flipes, és el que dic. tampoc te flipes. Efectivament, jo historiador no sóc. Jo al final sóc un loco de la fantasia, la mitologia i de la història dels valencians. Jo intente portar-ho tot a un terreny, i és el meu. Voleu que vos conte una anècdota ja per acabar i ho deixem així de flipat? És quan vaig començar el tema de les IA a desenvolupar-se i demés, el primer que vaig pensar és, t'ho juro, això no és broma. Uf, a veure si la IA sap traduir a l'ibèric d'una vegada. Claro, com sabrà totes les llengües del món, no sé què, a lo millor podem pensar que mos ajudarà. Jo vaig pensar això en un moment, però com a primera idea, o sea, com a IA, o sea, tu me ves en IA i jo ja pensava en per què no traduïm l'ibèric? Te vaig a dir una cosa. Jo he tingut projectes personals d'intentar traduir ploms ibèrics i concretament jo he intentat traduir els ploms d'Orleil. Orleil, que a mi me pilla al costat, és el poblat Sí, a la Vall d'Uixó. Paula, sí, que està entre A la la vall i Vall d'Uixó. Moncofa. En la vall hi ha dos, el de dalt de les Coves, que no és Orleil, i el que està en direcció a Moncofa, la punta de Sí, l'Orleil. en la Que a més puntita, se considera un dels jaciments més grans que Està hi ha en a Terres l'excavació ara, Valencianes. a la zona. Està en l'excavació que volem M'alegra portar molt, al és que ho excava. No, Sé que- però estan en excavació del de les Coves, no en Orleil. Sí, no, però va estendre's. També la mateixa Sí? empresa està... Bueno, jo t'ho contaré després. De luxe, pues, trobe que fantàstica notícia. Orleil és dels jaciments més grans que tenim, ¿vale? Se calcula entre 8 i És 10 una hectàrees. passada. Pues el cas és que allí se van trobar uns ploms en un context funerari i que pareix ser que els ploms narren, d'alguna manera, la manera en què està tot objecte votiu ficat, ¿vale? I n'hi ha diverses interpretacions. N'hi ha una en la RACV, la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana, que me pareix, no vaig a dir ninguna... Me pareix una flipa, igual que jo puc tindre flipades a vegades, i aquesta interpretació parla de que aquests ploms realment serien una deficció, ¿vale? Una maledicció. Hem d'entendre que les deficcions són posteriors i en la cultura romana. No Claro, té estava per què pensant ser en jo. esta. No té per què ser en cultura ibèrica.
quan tenim ploms que està demostrat que encara que no sapíem el que volen dir, el que sí que narren és una transacció econòmica. ¿Vale? En canvi, n'hi ha una traducció que encara que no estic d'acord en algunes de les parts de la traducció, sí que trobe prou apropada i que parla de, pues això, de ir rebototas, tal, no sé què podria significar estos tres pots, tal, estan acificats i no sé què, no sé quantos, bototas, a més, o sea, és que, claro, que quan entres en epigrafia paleohispànica te dones compte de moltes de les paraules que podrien vindre de l'ibèric. I bototas pareix ser la paraula de la qual deriva pot, bote. Però, en fi, això ja són altres coses, ¿vale? Vull dir que jo a vegades he intentat traduir ploms utilitzant també no la IA perquè es traduïsca, sinó com a ferramenta. La IA te permet fer una anàlisi en les distintes llengües d'aquell moment i en el actual èuscar, ¿vale? O l'èuscar prebatua, o l'èuscar antic, o el bascó, o l'aquità, ¿vale? I si tu utilitzes la IA per a buscar equivalències entre tamazight, fenici, egipci, grec, èuscar actual, èuscar prebatua, bascó, aquità, gàl·lic i gaèlic, al final, pues bueno, n'hi ha coses que te poden eixir i que dius, hòstia, i sí, Clar, i però si n'hi ha mai ho més sabrem. relació de la que pensem. Ja. Però mai ho sabrem. No. En toda manera, Paula, algún día un programa sobre els cibers haurem de fer, així en Sí, general. el que hem de buscar és un especialista en IBEX. I Alfons mos ha donat ahí... Mos ha donat moltes idees, moltes gràcies. I no res, se mos ha allargat un poc més de lo que toca, però moltes gràcies, Alfons, per vindre. Sí, Paula, de si veritat. tens alguna coseta. I No, més... Jo estic... No sé, és que m'encanta la mitologia i estic a tope. Jo faria 40 programes més. No... Sobretot que jo penso que està molt guai que escrigues estos llibres perquè és el que hem parlat, són font d'entrada de este tipus d'història o mitologia de gent que a lo millor adolescents o preadolescents o inclús un poquet adults, vull dir, jo els he disfrutat perfectament. No en tot és això, vull fer una crida. Si algú vol participar en el programa, perquè sí que sé que n'hi ha gent que n'hi ha, buscar el nom perquè conec una persona, però que vol parlar de màgia del País Valencià, a tope. I això té un component també molt mitològic i que de veritat vos dic que és guapíssim. Màgia me referís que llevar l'enfit, al sol del cap i tot això perquè n'hi ha moltíssimes cosetes. Li ho dieu a Francesc Gisbert, autor del llibre imprescindible Màgia per a un poble. Molt bé, doncs ja tenim un convidat més. Moltes gràcies a Alfons per vindre. De part meua. Perfecte. Moltes gràcies a Alfons per vindre i que tingues molt d'èxit en este tercer llibre i tots els que vinguen. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres i això, per pensar en mi, per portar-me i per tot. Moltes gràcies. Ah, bueno, i per la careta, i per la careta. I per tot. Adéu. Encantadíssim. Adéu. Acabes d'escoltar Del Parpalló al Ventorro, un podcast que ha estat possible gràcies a les aportacions dels i les nostres mecenes a través de la nostra aixeta, podcastpelvalencià.cat.